Som Josep i Maria Ribot i engeguem aquest Verkami per fer realitat Sant Llorenç, el nostre tercer disc. 9 cançons que parlen de la infància, dels records d'estiu i del llegat que ens deixa el pas de les generacions. En els dos projectes anteriors també vam apostar pel micromecenatge. Creiem que és una forma de convertir-vos en co-creadores del projecte. Aquest cop hem decidit arriscar-nos i posar el focus de la campanya en el concepte del valor. Apostem per ser transparents i comunicar amb honestedat les barreres econòmiques que en l'art i la cultura ens trobem sovint. El projecte complet costarà uns 28.000 euros i a través del Verkami volem finançar-ne entre 12 i 15.000. Ens serviran per a la producció del directe, les edicions físiques, la promoció del disc i per recuperar part de la inversió feta. No volem oferir recompenses buides que generin residus innecessaris. Per això trobareu només 4 formes de col·laborar. No volem que les nostres creacions estiguin lligades únicament al preu que dicta el mercat. És per això que cada recompensa té 3 preus, que podeu escollir segons el que pugueu i vulgueu aportar. Donar valor a les coses fa que existeixin. Gràcies per estar al nostre costat.